L'Ajuntament de Tossa ha començat una campanya de sensibilització per promoure la igualtat de gènere en el marc dels actes del 25N, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones. La campanya és una de les accions incloses en el Pla d'Igualtat del Consistori. Aquest pla és una eina per fer un estudi detallat sobre la situació de dones i homes dins de l'organització per identificar les desigualtats, les diferències, els desavantatges, les dificultats i els obstacles que hi poden haver dins de l'ENS, amb l'objectiu d'aconseguir la igualtat efectiva entre dones i homes. Aquesta diagnosi permet obtenir la informació necessària per dissenyar i establir un conjunt d'accions per corregir les desigualtats detectades. A través de diferents cartells que s'han treballat amb la Comissió d'Igualtat de l'Ajuntament de Tossa, es convidarà al personal de l'Ajuntament i a la ciutadania en general a reflexionar al voltant de diferents situacions que es poden trobar en els llocs de treball i en el dia a dia. És el fruit de tot un treball que s'ha fet amb la Comissió d'Igualtat. Arrel de que s'aprovés en un plenari municipal el Pla Intern d'Igualtat, es va crear la Comissió d'Igualtat, formada per persones que treballen a l'Ajuntament, per representants sindicals, per representants polítics, per la cap de recursos humans, per treballadors municipals, i a partir d'aquí s'ha decidit fer una campanya de sensibilització i en els espais municipals, en els diferents espais municipals, la biblioteca, la llar d'infants, els espais esportius, s'hi col·locaran uns plafons o que conviden, per dir-ho d'alguna manera, a aquestes reflexions, no? Per visibilitzar aquestes desigualtats encara existents a la nostra societat. L'objectiu d'aquesta campanya és comptar amb una eina de treball que permeti identificar desigualtats de gènere normalitzades i incorporar una nova mirada en el nostre dia a dia, convidant a revisar actituds, renovar maneres de fer i de relacionar-nos per contribuir a construir models basats en la igualtat i el reconeixement de les diferències. Una mica per portar a tots el concepte d'igualtat, que el concepte d'igualtat vol dir visibilitzar les diferències entre persones, no tan sols entre homes i dones, sinó les mateixes diferències que tenim les dones entre nosaltres i els homes entre nosaltres. Per tant, visibilitzar aquestes diferències, donar-los noms, posar-los nom, i incloure-les en totes aquelles coses que correspon als ajuntaments quan treballa per la seva comunitat. És a dir, quan volem reorganitzar o organitzar qualsevol grup humà, si tenim comptabilitzades o tenim anomenades les diferències que tenim entre nosaltres, això fa que el que vulguem organitzar sigui més igualitari. Per tant, hem preparat la presentació d'aquesta campanya per sensibilitzar per sensibilitzar-nos enfront d'aquesta paraula, per conèixer, perquè arreli aquest concepte de Tossa, neix arrel del Pla d'Igualtat, que hem fet el Pla Intern d'Igualtat a l'Ajuntament, però també volem que això trasbassi cap a la ciutadania, i que a partir d'aquí comencem el camí o seguim el camí per fer un Tossa més igual, més just, més solidari, més democràtic, en definitiva. Des de l'Ajuntament de Tossa de Mar recorden que el reconeixement de la igualtat entre homes i dones està recollit en diversos textos de l'ordenament jurídic català, com a l'Estatut d'Autonomia o a la Llei 17/2015 de 21 de juliol d'Igualtat Efectiva de Dones i Homes, amb l'objecte d'establir i regular els mecanismes i els recursos per fer efectiu el dret a la igualtat i a la no discriminació per raó de gènere en tots els àmbits, etapes i circumstàncies de la vida.